En Sembra Llibres vam tindre la sort que el manuscrit de la pornografia de les petites coses ens va arribar. Va ser el mateix Joanjo qui ens el va enviar, em va demanar un dia el correu i li vaig dir el personal o el professional, perquè ja ens coneixíem i era professional, o sigui que vaig pensar que volia fer-me alguna proposta editorial, i ens va arribar la pornografia de les petites coses i només llegir-lo vaig veure que era un llibre que tenia interès, que ens haurien de plantejar publicar-lo i ho van comentar en l'editorial i no van tenir cap dubte que era la següent novetat. Així que gràcies a que Joanjo, vam tindre la sort que Joanjo es va tirar a nosaltres, vam descobrir aquest llibre que estem molt contents i molt satisfets d'haver publicat el nostre catàleg. És una novel·la bastant actual, perquè encara que es retrotrau una miqueta als anys 90, diguem-ne que el desenvolupament de la trama és en l'actualitat, i sí que és una miqueta diferent al no ser un thriller, però el que destacaria jo d'esta novel·la seria l'ambició literària, perquè crec que Joanjo ha fet un autèntic exercici de construcció d'una novel·la no fàcil, lligant elements que succeeixen als mateixos personatges però des de diferents punts de vista, i crec que l'ambició és el que fa que sigui una novel·la que tinga un nivell qualitatiu bastant alt. Jo crec que sí que és independent perquè ell ha intentat crear un estil propi, d'acord? Ell sempre ha donat un segell personal a la seva obra i a la seva figura d'escriptor. No sabria dir si és una nova veu, perquè jo crec que ja és una veu consolidada. Després de la nostra, crec que és la cinquena novel·la d'ell, si no vaig errat, crec que ja és un autor que està consolidat, que ja té un públic i que crec que només li queda és anar superant-se llibre rere llibre. Ja et dic que en la pornografia de les petites coses per a mi implica ja un projecte literàriament molt ambiciós i jo crec que ja no és la veu d'un autor que comença, sinó d'un autor plenament consolidat. El fet que hagi coincidit autors com Joanjo Garcia, com Antoni Rubio, com Jordi Colom, que s'ha citat, no diria que és casual, perquè sí que són d'una generació molt semblant, però tampoc podem parlar, crec que és molt agossarat parlar d'una escena valenciana pròpia, fins i tot d'una generació. Però sí que crec que tenim la sort que hi ha una generació d'autors valencians en un punt, diguem-ne, de maduresa creativa i personal que estan oferint llibres una miqueta que s'enixen del cànon de la literatura valenciana que teníem els darrers anys, o dècades inclús. Sembra Llibres som una editorial cooperativa que naix l'any 2014, o sigui, ja ens acostem al nostre 5è aniversari, i bé, la nostra idea és fer llibres que barregen qualitat literària i cert compromís social i sobretot que la gent els vulgui llegir, vull dir que conten històries interessants, històries que captiven. Tenim un catàleg variat, tant de traduccions com llibres escrits originàriament en català, i el que fem és no tancar-nos molt en etiquetes. Vull dir, no som una editorial només purament de narrativa, només purament de ficció, barregem una miqueta diferents estils i el que s'interessa és arribar al màxim nombre de lectors possibles perquè volem ampliar aquesta base lectora, sobretot hacia el País Valencià.